cada dia que passa trobem un nou atribut a la música. Ara mateix farem incidència en el seu caràcter solidari, reivindicatiu i de celebració, perquè a través de les cançons podem desitjar sort, celebrar una data important, Ferran, o celebrar un aniversari. Melodies per a felicitar aniversaris. Això mateix és el que s'ha proposat el Quartet de Corda de València, que el pròxim dijous 26 de gener ha organitzat un concert solidari al Conservatori Municipal José Iturbi de la ciutat de València, amb la col·laboració de la jove escriptora i influencer de Xest, Noa Igon. Tot el que recapten este concert anirà destinat a AICE, l'Associació d'Implants Coclears. Per a conèixer més detalls sobre aquest esdeveniment, ens acompanya ara mateix al telèfon una de les integrants del Quarteto de Cuerda València, Mara Ponce, i també Noa Igon. Bona nit a les dos, gràcies per atendre'ns. Hola, bona nit, què tal? Com esteu? Bona nit. Estem molt bé i suposem que vosaltres, Mara, amb tot preparadíssim per a este concert especial d'aniversari. Voldríem saber des del principi com es va gestar esta idea i com s'ha materialitzat. Mara. Doncs, en realitat, inicialment va ser un concert programat per Noa i el Quartet de Corda, un poc per a col·laborar conjuntament en una acció social que volíem donar un poquet de visibilitat als implants coclears. El que passa és que després, per dates, vam trobar la coincidència que podríem celebrar-ho el dia 26 de gener. I la casualitat feia que, parlant amb Noa, diguérem, devia de ser este dia, perquè era just el dia en el que feia un any que la meva filla va ser activada i per primera vegada va escoltar. Per tant, se mos va ocórrer que la millor manera de poder celebrar aquest cumpleaños o aniversari sonor era celebrar un concert benèfic en favor precisament d'esta gent d'AICE, que són les persones que han estat un poc lluitant per els drets de les persones implantades durant més de 25 anys. Wow. I Noa, tu eres jurista, politòloga, activista, escriptora i moltíssimes altres coses. Portes implant coclear també. Com d'important són estos gestos per tal d'aconseguir grans coses? Sobretot per a donar visibilitat i que la gent sàpiga sobretot el que és portar un implant coclear i també bé que hi ha moltíssima gent a la comunitat valenciana, que és on anem a fer-ho, que porta aquests implants i que necessitem que la gent sàpiga i conega la dificultat que tenim nosaltres i el que ens costa cada dia per poder escoltar-vos. Com és aquest moment, tant per a Mara com a la mare, com per a tu, Noa, en el que la tecnologia es posa al vostre costat i, en el cas de la teua filla, permet escoltar els sons per primera vegada? Com recordes tu aquest dia? Pues te pots imaginar que en una casa de músics com és la nostra, el pare és pianista professional, jo toco la viola, el meu fill toca el trombó, pues descobrint que la nostra filla ha nascut sorda profunda, no escolta absolutament res. Per tant, trobar-se en les mans d'un doctor que fa màgia i de colp ens regala l'oportunitat de que la nostra filla pugui escoltar el que per a nosaltres és tan important, que és la música, i per supost, per poder comunicar-se amb nosaltres de forma oral, amb la paraula, no té preu. Per a nosaltres va ser algo per agrair tota una vida. I Noa, com és aquesta sensació de poder sentir de nou la música? Com és poder sentir este concert del dia 26? Doncs per a mi és molt diferent perquè, a diferència de Mara, jo sí que he escoltat abans. Aleshores, faig una diferència de com era la música abans i com és ara. És molt diferent, però és molt emocionant el poder escoltar i també posar aquesta reivindicació en favor de la ciència, perquè gràcies a ella, tant Mara com jo, com moltíssimes persones, podem escoltar la música i podem gaudir d'ella. Aleshores, en el que fa falta moltíssima més investigació i inversió per a que d'aquí uns anys escoltem moltíssim millor la música i bé, que escoltem millor, sobretot. Clar. I què és exactament, Mara, un implant coclear? Com funciona? Doncs ens posen dins del cap uns electrodos
i per la part de fora, que és el que es veu, portem un processador i el que fa és un micròfon. És a dir, nosaltres no escoltem per l'orella, escoltem per el processador i el que fa és traduir els sons normals en impulsos que van al nostre cervell per a traduir-ho en les paraules, en els sons, i tot això doncs, amb un treball molt important de la logopeda per a poder entendre, perquè al principi nosaltres no escoltem frases ni paraules ni res, escoltem sorolls que tenim que traduir al que és una conversa normal. O sigui que hi ha tota una tasca de treball darrere i, com dèieu, de ciència, i per això és important que per una banda es doni a conèixer al públic la importància de continuar investigant per a millorar les vostres vides. I, Mara, vosaltres ho heu fet amb música. El Quartet de Corda de València amb Friends. Quants músics i músiques pujaran a l'escenari i com heu organitzat el repertori que sonarà en este aniversari sonor? Bueno, pues s'anem a ajuntar més de 38 músics professionals, molts d'ells internacionals. Wow. Des del primer moment, tots els nostres companys... Bueno, primerament començant per els membres del Quartet de Corda València, que encara que estiga jo parlant, parlo un poc en veu de les 4, teníem moltíssima il·lusió d'organitzar aquest concert, perquè a més coneixíem a Noa, i és una dona inspiradora al 100%, i volíem fer alguna en ella i en homenatge també un poquet a ella per tota aquesta lluita que ha portat durant molt de temps, i estem sempre allà al seu costat, i ho vam comentar a 38 companys i amics, i en seguida és que tot el món es va volcar. He de dir que cap dels nostres amics va cobrar absolutament res. Estan supervolcats en la causa i va ser un concert espectacular. Van a tocar de solistes, van a tocar en grups cambrístics, anem a fer repertori orquestal també. Inclús va haver una obra d'estrena que s'ha encomanat a un compositor valencià, a Joan Bautista Meseguer, i s'anomena Sextetum Solidario. I precisament jo crec que és l'obra més significativa perquè és fruit d'un regal que vol fer-li el seu germanet a Mara. Fran Rovira, en 9 anys, va estrenar junt amb Rubén Simeó, el trompetista internacional reconegut en tot el món, i el Quartet de Corda València, aquesta obra, dedicada exclusivament per a aquest concert. Uau, quina emoció sols d'escoltar-ho, així que totes i tots aconseguir les entrades ja a Entradium i a diverses modalitats, que tot això amb una finalitat solidària i necessària. Noa, què és el que necessitem totes i tots, a més d'incrementar els pressupostos destinats a investigació i tecnologia, per a normalitzar aquestes i altres malalties? Quina tasca fa aquesta associació d'implantats coclears? Doncs també fer coses com aquesta i normalitzar el que és un implant coclear, no? Jo vaig per carrer, per exemple, i si algú me'n pregunta, jo estic disposada a explicar-ho, igual que estic explicant ara el que és un implant coclear, i que veig que quan un xiquet ja ho veig i ho tinc normalitzat, doncs no fa falta que pregunte. Aleshores, explicar-ho i que això que quan vaig per carrer la gent no em mira com si fossis alguna cosa rara perquè portes això al cap i ja està. Però com una cosa normal a la vida diària i que gràcies a aquest aparell que porta al cap doncs puc parlar amb vosaltres. La importància de normalitzar-ho, d'explicar, de preguntar i de veure estos aparells pel carrer pensant que estan solucionant i fent més fàcil les vides de moltíssimes persones. I Mara, per a tota la gent que ens escolta ara mateix este dimarts, com podem aconseguir les entrades per a este concert del dia 26? Què hem d'escriure? Com podem ajudar-vos? Pues tenim tant entrades físiques, ja queden molt poquetes, però ens encantaria fer sold out per a aquest concert. Pense que seria el sold out més bonic de tot l'any per a nosaltres. Estem d'acord, sí. Podríem buscar, en el mateix buscador és ficar Entradium, ficar Quarteto de Cuerda València, Solidario, i de seguida ho trobaran. No obstant, en les nostres xarxes socials, tant de Noa com del quartet, en Instagram, en Facebook, podeu trobar l'enllaç fàcilment i accedir. I tenim tant fila 0
per a aquelles persones que estiguen per la causa però que per diferents motius no puguen acompanyar-nos i també les poquetes entrades que queden, que ens encantaria que volaren. Per favor, que volen? Avui, mentre ho escolteu, podeu ajudar persones com Noa i també com Mara per a que en el futur la ciència encara siga millor per als implants coclears i per al que suposa poder escoltar de nou i poder escoltar per primera vegada música. Enhorabona, Mara Ponce, del Quarteto de Cuerda de València, i també Noa Igon, per la vostra tasca i en el teu cas, Noa, que disfrutes moltíssim des de baix de l'escenari, i Mara, vosaltres des de dalt. Moltes gràcies per estos minuts i gràcies també per treballar per una societat millor. Moltes gràcies a vosaltres per fer difusió. Gràcies i fins l'altra, que vagi molt bé, ja ens ho contareu després. Gràcies. Gràcies. Gràcies, Adéu. bona nit.